Bé, bon dia i moltíssimes gràcies. Avui ha arribat el dia, el dia important on tothom té la possibilitat de poder decidir qui vol que sigui el seu proper val o valesa, president o presidenta del Consell de Mallorca, president o presidenta del govern de les Illes Balears. Tots els vots se sumen i tots els vots decideixen quines polítiques se necessiten en aquesta comunitat autònoma, a cada una de les illes i a cada un dels municipis, pel present i pel futur d'aquestes illes, d'aquesta terra nostra. Per tant, jo el que demano és que hi hagi una participació massiva, que tothom vagi a exercir aquest dret que ens han garantit en la democràcia i, a més, demanaria que se votés des del CAP i des del CO. Per tant, per una participació massiva en aquesta festa de la democràcia i agrair a tota la gent que està fent part de les meses electorals, a tota la gent que fa feina perquè aquesta festa de la democràcia se dugui en totes les condicions adequades. En quines sensacions ha aixecat avui? Bé, molt bé. Jo m'he aixecat amb molt bones sensacions, amb molta emoció, amb molta il·lusió i amb molta força. He pogut descansar molt i, per tant, amb tota la força per gaudir d'un gran vespre electoral.